Durant la pandèmia de Covid, en el pic més alt, l'Hospital de Sant Pau es va dedicar pràcticament íntegrament als malalts Covid i, per tant, per facilitar que el procés de peripuerperi es fes en un entorn el més segur possible, tant per les mares com pels nadons, es va decidir traslladar-nos a la Fundació Puigverd, en un entorn Covid-free, que es va permetre dur a terme l'activitat sense posar en perill a la dona ni al seu nadó. En aquest moment en què la pandèmia està controlada i els casos de Covid, la sospita de Covid, són super escassos, hem habilitat una zona en la qual visitar aquestes pacients amb sospita de Covid i gestació, que és aquesta sala d'espera, en la qual tenim aquest espai per separar la sala d'espera de les pacients Covid i no Covid, així com una sala d'exploració independent, que és aquesta sala d'exploració. L'avantatge és que avui en dia no hi ha problemes amb la realització de les PCRs i, per tant, podem fer un cribatge a totes les gestants que entren de part, així com totes les gestants ingressades per motius obstètrics o altres dones ginecològiques. És a dir, a partir d'aquí, a partir de la sala de parts, tota dona que entra per ingressar es queda ja amb una PCR realitzada i així podem assegurar sempre els dos circuits, un circuit Covid i un circuit no Covid, si és necessari. En cas de que una dona tingui el resultat d'una PCR positiva, tant si el resultat és ella és sintomàtica o asimptomàtica, hem reservat un peritori per l'assistència al naixement i el seguiment a la dilatació. Aquest peritori d'aquí, que i elles estarien aquí el temps que fos necessari, aïllades i correctament ateses. Un cop la dona ha tingut el seu bebè, les enviem a la sala d'hospitalització habitual. Aquesta sala és la sala del puerperi, en què estan mares i bebè junts, però aquí no entra cap pacient que no tingui una PCR que descarti que té Covid. Si encara no tenim el resultat de la prova, o bé és positiva, aquesta dona es manté aïllada i un cop es té el resultat, si és positiu, va a una sala totalment diferent a la sala d'hospitalització convencional de mares i bebès per preservar aquesta sala totalment Covid-free i la dona Covid es va amb el seu bebè a una altra sala especialment per pacients Covid.